Tercer premi per la classe de quart. Tercer i disputat premi per la classe de quart. I és per la poesia El meu avi, escrita per ACDC. Un fort aplaudiment per Pablo. El meu avi és divertit, fort i molt eixerit. M'he fet mal al genoll i ell ho ha vist des d'un matoll. Em dóna diners perquè em compri avellaners. Jugo amb ell a futbol i sempre marca gols. El meu avi té un vaixell tot sol per a ell. Quan arriba l'hora de menjar, ell fa un bon dinar. El meu avi és el millor, guapo i observador.